ensenyar com es calcula el dígit de control d'aquest codi de barres. Molt bé. Primer de tot, escrivim els 13 números i agafem només 12. I després d'aquests 12 diem si estan en lloc parell o senar. Per exemple, el 8, que és el primer número, està en lloc senar. El 4 en lloc parell. I una vegada que ja ho tenim posat en quin lloc estan, els que estan en lloc senar es tenen que multiplicar per 1 i el que està en lloc parell es tenen que multiplicar per 3. I ara estic agafant els que estan en el lloc senar. I com només agafem 12, aquest 0 d'aquí el deixarem. Que és el dígit de control, no? El número 13, el lloc que està ocupant el número 13 és el dígit de control. ¿Vale? El lloc parell ho assenyalarem de color rosa. Ara multiplicarem els números. 8, que està en lloc senar, el multiplicarem per 1. Més 4, que el multiplicarà per 3 perquè està en lloc parell. A veure, i algú que li ajude després a fer la suma de tot, ¿vale? Sí, ja la tengo. Després posarem els resultats d'aquí i tornarem a fer com si fos una suma. Tachem els zeros, que no tenen ningú valor, i obtindrem 80. Molt bé. Després el resultat sempre el tenim que dividir entre 10. És igual a 8. Per tant, el seu residu és 0, perquè és una divisió exacta. Molt bé. Aquest és el residu. Que correspon I el al... residu és igual al dígit de control. I correspon al dígit número 13? Sí, correspon al dígit número 13. Per tant, les operacions les has fet? Correcte. Molt bé. Molt bé, Linda. Gràcies.